Doncs bona nit a tothom. Benvinguts i benvingudes a Un any més, el programa de televisió que us acompanya i us entreté en les últimes i en les primeres hores de tots els anys. En el programa d'avui direm adéu al 2022 i donarem la benvinguda a tots junts al 2023. Aquest any l'acomiadarem amb una cosa que no només els catalans, però sí que sobretot els catalans, apreciem molt i són les tradicions i la nostra cultura. Més en detall sobre la dansa tradicional d'aquestes terres que tant estimem. Durant l'any, des del canal EDT, us hem demanat a tots els nens i joves de Catalunya que ens féssiu arribar mitjançant el correu electrònic anècdotes que us han succeït relacionades amb la dansa tradicional. Hem fet un recull dels 12 correus que més ens han agradat, un per cada mes de l'any, i us els llegirem perquè descobrim tots junts les danses que es ballen arreu del territori. Per acompanyar l'anècdota, us posarem un petit tast de la dansa relacionada amb cada història perquè us feu una idea de com els joves viuen la cultura i quins són els balls que més els agraden. Doncs bé, abans de començar, volem agrair a aquest públic tan fantàstic que ens acompanya avui i també us demanem un fort aplaudiment per tot el públic que ens està veient des del sofà de casa seva. Per tant, a veure que us senti. Molt bé, doncs ara si us sembla bé, comencem i per anar per ordre, començarem pel Janim. El correu que hem escollit per aquest mes és de la Núria, que escriu des de la Vall de Núria. Bon dia a tothom, em dic Núria, tinc 7 anys i us escric des de la Vall de Núria. Avui us vull explicar la història que vaig viure a finals de gener. Si no m'equivoco, va ser el 28 de gener, ja que a la nit es feia la nit del papo, una tradició de la Vall de Núria. Aquella nit, mentre els meus pares i tiets participaven a l'esquiada nocturna, els meus cosins i jo ens vam quedar amb la meva germana gran. Com que havia nevat molt, vam decidir anar a buscar llenya al bosc per escalfar-nos a casa. Però, mentre recollíem branques, vam començar a jugar entre nosaltres i a la meva germana li va recordar el ball del Virolet Sant Pere, ball de bastons, que ballava quan era més jove per la festa major. Ens va ensenyar aquella dansa, vam poder entrar en calor i ens ho vam passar d'allò més bé. Segur que millor que els nostres pares. Us adjunto en aquest correu un vídeo on surten uns nens molt eixerits ballant-los. Doncs vinga, us deixem amb el primer vídeo. Thank you.
Doncs sí, Núria, si ens estàs veient, un ball molt bonic. Què us ha semblat per aquí baix? Bé, molt bé. Doncs anem a veure ara què ens espera el febrer. Doncs mira, és d'una nena que viu a Olesa de Montserrat. Anem a veure què ens explica. Diu, bon dia, em dic Noa i tinc 13 anys i mig. L'anècdota que vull compartir amb vosaltres va passar el mes de febrer de l'any passat, quan, com cada febrer, vam anar amb els meus pares i els meus germans a Olesa de Montserrat. I tenim un petit pis a un edifici de veïns del poble. Però hi havia un petit canvi. Els llogaters del pis de baix eren nous i eren molt sorollosos. Per les nits muntaven festes fins les tantes, amb música a tope, i no ens deixaven dormir. Però amb els meus germans vam planejar una venjança perfecta. Ens vam posar a assajar cada matí amb talons al ball de la muntanyenca, conegut pel toc de veus a terra. Després de 3 matins ballant al ball, ja no van tornar a fer cap festa. Us enviem un vídeo del ball perquè us feu una idea de com no els vam deixar dormir. Ostres, doncs sí que de mañana tenim mal de cap els veïns. Tinc ganes de veure aquest ball, així que dins vídeo. Thank you.
Doncs si la nova picava així de fort, els veïns encara els deu durar el mal de cap. Què ens espera el març, Anna? Doncs mira, pel març hem escollit una història una mica peculiar que ens explica el Miquel. Hola a tots i a totes, sóc en Miquel i no vull desvelar d'on sóc perquè després de la història que us explicaré, els del meu esbar prefereixen que no us ho digui. Doncs bé, amb el meu grup de cos jove vam fer una sortida de cap de setmana a una trobada d'esbars. Un dels balls principals del festival era el ball de bastons. Com bé indica el nom, una part importantíssima del ball eren els bastons, dels quals jo n'era l'encarregat. Endivineu què va passar? Quan vam arribar al lloc on actuàvem, em vaig adonar que m'havia deixat els bastons a l'esbar. Preocupat, vaig avisar tot el meu grup i per sortir del pas vam agafar tot el que vam trobar pel voltant. Una ampolla d'aigua, un desodorant, l'escombreta del lavabo. Us podeu imaginar la cara dels monitors quan ens van veure sortir amb tots aquells utensilis a l'escenari. Quina bronca ens va caure, però de ben segur que els habitants del poble que ens van invitar no se n'obliden de nosaltres. Aquí us deixo el vídeo del ball. Esperem que el vídeo no surti amb tots aquests utensilis, surti amb els bastons de veritat. Anem a veure què ens ha enviat. Thank you.
No m'imagino com ens ho han quedat tots aquests utensilis després de picar tant. Bueno, quin mes ve ara? Quin ball tenim? Doncs mira, ara toca l'abril. Per abril hem escollit el correu de l'Oriol. Hola, sóc l'Oriol i tinc 6 anys. Avui al col·le, la profe d'extraescolar de dansa ens ha dit que si algú de la classe sortia per la tele dient alguna cosa del ball que hem après avui, ens portaria a berenar per tota la classe. Això ens va convèncer. El ball es diu Tatatí i és el que més m'ha agradat fins ara. És molt divertit. Un dels passos que fem és saltant cap enrere i la primera vegada que l'hem practicat, pum! Quin cop de cul que ens hem donat quan ens hem xocat la Joana i jo. Tant que estic escrivint això de peu. Espero demà estar millor, perquè si no, no aguantaré tota la classe. Us deixo el vídeo que ens ha gravat la profe, l'única vegada que ens ha quedat bé. Bueno, de moment, la classe de l'Oriol ja s'ha guanyat el berenar. Ara mirem aquest ball. Veient el ball, ja ens podem imaginar com es devien xocar la Joana i l'Oriol. Bueno, ara toca el maig. Quin correu tenim, Marta? Doncs de tots els correus que vam rebre el mes de maig, hem escollit el de la Martina. A veure què ens explica. Hola a tothom, em dic Martina i tinc 14 anys. Jo us vull parlar del ball de cascavells que ballem a Cardona durant la nostra festa major. És un ball on portem cascavells a les cames que van sonant mentre ens movem. Us sona molt bonic, no? Doncs bé, ara us explicaré l'anècdota que ens va passar al nostre esbart.
A principis de mes, assajàvem pel festival que teníem per la Festa Major el 17 de maig. Com que estem tots molt ocupats, ens trobem els dijous a les 8 de la nit per poder aprendre'ns tots junts al ball. Doncs bé, el dijous, abans del festival... Ai... Estàvem molt nerviosos i vam voler assajar tots vestits amb els cascavells. I just havien pujat les temperatures, així que vam decidir passar els balls fora de plaça. I sense adonar-nos, se'ns van fer les 10. I esclar, amb tant de soroll, els cascavells vam despertar la veïna de dalt, que va sortir tota enfurismada a cridar-nos l'atenció. Al veure-la, vam sortir tots corrents amb els cascavells posats i vam despertar a mig poble. Però per sort, al festival ho vam petar, i aquí us adjunto el vídeo. Doncs quin sorollam devíem fer per tot el poble, no? O sigui, com la dien aquests de Cardona. Anem a veure el ball. No, Anna. La veritat és que els cascavells li donen un toc molt especial. Sí, sí. Doncs bé, ja estem arribant a l'equador de l'any. Quina és l'anècdota seleccionada pel Jun? Doncs mira, és d'un tal Joan, de Lleida, i diu així. Ei, sóc en Joan de Lleida. Avui hem celebrat el final de curs de l'Esbalum Ballo i com cada any, totes les seccions representem el ball que més ens agrada, com si fos un festival, però més informal, ja que anem vestits de carrer.
A nosaltres ens tocava ballar el ball de faixes de Maldà, un ball força senzill des de fora, però veureu que no sempre és així. El que ens ha passat avui és que durant el ball, la parella que anava d'última se'ls han enredat les faixes sense voler i no hi havia manera de desenredar-les. Tots ens vam donar compte i per dins ens estàvem petant de riure, però havíem de seguir el ball com fos, ja que quedava més de la meitat. Així que vam començar a improvisar i podríem dir que ens vam inventar una coreografia nova. Quina gràcia! Llàstima que no tenim en vídeo, però us en passo un del ball normal perquè us feu una idea de com és. Salutacions als meus companys de l'esbarca la van liar. Deu ser difícil això de fer un ball amb faixes, no? A veure què, amb què ens sorprenen.
Ara entenc el que deia el Joan, quin lío de faixes amunt i avall. Normal, els liessin. Bueno, i ara què ve, Jolina? Doncs mira, pel juliol ens parla l'Èlia, que només té 5 anyets. Hola, hola, sóc l'Èlia de Tàrrega i tinc 5 anys. Us escriu la meva mare perquè jo encara no domino massa l'ordinador. Fa uns mesos va venir al poble l'Esbart Dansaire de Tarragona a fer-nos una mostra de balls tradicionals. Resulta que a mi m'encanta la música i quan sonava l'eixida, el ball tradicional de la nostra festa major, amb el so de les flautes i els tambors que caracteritzen el ball, em vaig deixar de la mà de la meva mare i vaig córrer dansar entre mig dels balladors. Quasi els vaig caure tots. Per sort, tot ha quedat en un ensurt i els meus pares ja m'han apuntat a ballar amb nens i nenes de la meva edat. Aquí us en passo una demostració. Que trapella l'Èlia, esperem que hagi millorat en el ball. Que bé ho han fet l'Èlia i els seus companys, no, Marta? Què, com va aquest públic?
Veiem que us està agradant perquè esteu aplaudint molt fort i així esperem perquè encara ens en queden unes quantes. Passem a la vos, Marta. Sí, sí, totalment. Quin públic més entregat que ens acompanya. El correu electrònic escollit ha sigut el d'en Quim. Bona tarda a tothom, sóc en Quim i tinc 15 anys. La meva anècdota és una mica especial, perquè més que una anècdota es tracta d'una vivència amb el meu avi. Durant els mesos d'estiu, en el que els meus pares treballaven i la meva germana i jo teníem festa al col·le, anàvem a casa dels meus avis, a Ulldecona. El meu avi, gran seguidor de la cultura i la dansa catalana, sempre m'ensenyava històries, balls i dites populars. Doncs la seva dansa preferida era la dansa dels mantons, molt popular a la festa major d'Ulldecona. M'explicava com, emocionat, quan arribava el dia de sortir a lluir-se al carrer, agafava el seu mantó brillant i cosit a mà, i amb moviments graciosos i elegants el feia moure el ritme de la música. Vaig remenar per les capses antigues i just vaig trobar el vídeo. Us envio perquè pugueu veure l'alegria que transmetia amb el ball. Au, disfruteu-lo! Quina història més bonica. Els avis són molt especials i s'han de cuidar. Molt bé, Quim. Doncs anem a veure com ballava l'avi d'en Quim. Doncs que bonic, no, aquest ball, Anna? Sí, sí, a més ballaven molt bé aquests balladors, eh? Bueno, ja ha passat l'estiu i passem al setembre. Per aquest mes ens escriu el Gerard de Vilafranca que ens explica el següent. Bona gent, sóc el Gerard, tinc 17 anys i sóc de Vilafranca del Penedès. M'agradaria compartir una reflexió que vaig fer fa unes setmanes arran d'algú èpic que em va passar amb els meus col·legues de l'esbar. Un divendres qualsevol vam anar a assajar i a l'acabar vam tenir la idea de gravar un TikTok fent alguns passos del ball de panderetes i alguna que altra tonterieta. Aquest vídeo va resultar fer-se viral inesperadament i molta gent va començar a compartir els seus vídeos representant-lo amb panderetes. Va ser una gran oportunitat per donar a conèixer el nostre ball, però al cap d'uns dies ja ningú en parlava. Això em va fer adonar-me de la importància que té la feina que fem a l'esbar de Vilafranca, ja que permet que totes les danses tradicionals es mantinguin durant molts anys i no durin com un trend de TikTok. Amb el següent vídeo podreu veure quin ball us parlo, qui sap, potser torna a ser trending topic de Catalunya.
quina reflexió em deixa el Gerard, eh? I és que és veritat, fer una feina molt bonica als esbars. Anem a veure el ball aquest que es va fer famós per un dia. És vial, no? És molt bonic aquest ball. Què toca ara, Jordina? Doncs mira, casualment hem tornat a escollir per l'octubre un ball de panderetes. I aquest vídeo ens l'envia el Guiu des de Sant Pere de Ribes. Hola a tothom, sóc en Guiu, tinc 6 anys i us escric des de Sant Pere de Ribes. L'anècdota que us vull explicar em va passar l'any passat mentre fèiem el festival de la tardor al meu col·le. A la meva classe, la dels conills, ens tocava representar el ball de panderetes. Jo estava molt emocionat i havia estat practicant a casa molts dies abans. Volia que tot sortís perfecte. Doncs aquesta emoció, al festival, em va jugar una mala passada. Estava tan concentrat, picant la pandereta amb molta energia, que en una de les picades vaig travessar la pandereta amb la mà, se'm va quedar enganxada al braç i de rebot vaig picar-li al cap al meu amic Pep, que ballava a la fila del davant. Déu-n'hi-do. Ell es va girar i quan em va veure amb la pandereta encastada al braç, li va agafar tant atac de riure que vam haver de parar l'actuació perquè ens va desconcentrar tots i no podíem parar de riure. Aquí us envio un vídeo de la segona versió del ball, en la que no trenco cap pandereta, no us preocupeu. Va sortir molt millor del que m'esperava. És que ballant panderetes, bastons, queda molt bonic, però poques coses passen. Thank you.
aquesta pandereta, no? Amb el fort que pica. Totalment, Jordina. Doncs passem ja al novembre perquè queda molt poc per les campanades i encara queden dos balls. Aquest correu ens ha escrit la Clara, des de Sant Martí de Tous. Anem a veure què ens explica. Hola, sóc la Clara de Sant Martí de Tous i tinc 12 anys. M'agradaria parlar-vos d'un ball molt famós en tota la comarca de l'Anoia, que és el ball de Caí de Sant Martí de Tous. És el ball més conegut i que representa el meu poble. I el somni de tots aquells que formem part de l'Esbar és poder ballar-lo en les festivitats més importants de Tous. Des de petita, que he vist com el meu germà gran i tota la seva colla el ballaven, i com la gent del poble els aplaudia amb un gran entusiasme que no veia moment de poder participar-hi. El mes passat, per fi, va arribar el gran dia que vaig poder representar aquest ball. A més, al ser la més petita del grup, em van proposar de ser la persona que aixequen amb les faixes. I no em vaig caure, fet que em fa estar molt orgullosa de la meva primera actuació. L'any que ve, deixaré pas a una altra persona perquè pugui viure la mateixa emoció que vaig sentir jo. Que bonic és sortir a la festa major del teu poble o ciutat, eh? Bé, doncs anem a veure el ball de la Clara. Thank you.
Doncs, com podem veure, és molt difícil i té molt de mèrit poder aixecar una persona amb totes aquelles faixes. I res, doncs ja a desembre, l'últim correu que ens envien i què ens expliquen ara? Doncs mira, pel desembre he escollit el correu que ens va enviar el Biel de Tarragona i diu així: Hola a tots i a totes, sóc en Biel, un francès actualment vivint a Tarragona i tinc 19 anys. Tots coneixeu el ball de moda, que es balla actualment a totes les discoteques, no? Efectivament, el coti pel coti dels detalls. I ens havia de dir que d'una sardana, un ball tradicional, s'acabaria ballant a les discoteques. Doncs amb la meva colla del poble vam dir, si un ball tradicional pot triomfar en una discoteca, per què no a una revetlla popular? Així que després de l'orquestra, l'alcalde va contractar el meu amic per fer de DJ i li vaig demanar que punxés un remix que havia fet de la farandola. I ja ens veus, a tots i a totes formant una cadena serpentejant i representant un ball tradicional en plena festa major. Va ser tot un èxit. Aquí us deixo un vídeo del ball de la farandola, però no de la juerga, no us emocioneu. Quin temazo, dels diets. És veritat que és allà a les discoteques, segur que aquesta nit també el punxen a algun lloc. Anem a veure el ball de la farandola del Biel.
aquesta colla. M'agradaria escoltar el remix que van fer de la cançó als companys del Vial i això. Bueno, quina hora tenim ja? Deu quedar poquet, Marta? Doncs són ja les 11:55, queda res ja per acabar l'any. Jordi? Res? Per fer les campanades hem convidat a tots els nens i nenes que han participat en els balls i amb els que ens han enviat els correus per fer un ball conjunt i celebrar tots junts l'entrada d'any. Ja podeu entrar. I crec que han pillat un atasco. Ara revisem a veure si ens ha dit alguna cosa. Thank you.
nou a tots, esperem que heu gaudit del programa i cridem a tots els monitors que han fet possible doncs el dia d'avui, aquesta tarda. Sisplau, que entrin a l'escenari tots els monitors. I sisplau, la Tere Aguilar també, sisplau. Que demanem que entrin a l'escenari. Les aigües tot i sortirem fora, és a dir, quatre hores per a fora al pati, sí? Així ho fem més ordenat. Sortiu fora al pati, us agraeixeu una mica, comenteu-lo bé que ha anat al festival i llavors anirem sortint, d'acord? ¿Vale? Moltes gràcies!